obrim una nova pàgina de l'obra de Joan Fuster a través de la correspondència de l'escriptora sueca amb el polític i editor català Max Kane. Fuster, en alguns dels mecanoscrits que li lliurava per a que li publicaren els llibres, doncs, feia com xicotets collats o obres artístiques o dibuixos així una mica grotescos, d'inspiració surrealista. En total 35 documents en els quals no falta la ironia ni la crítica. Textos mecanoscrits que l'editorial Curial enviava corregit i on Fuster plasmava els seus dibuixos i collage amb gran càrrega satírica. Perquè fan una càrrega de crítica molt forta a lo que diguem el clero, vulgarment, no? És a dir, hi ha un poc de burla satírica sobre les institucions eclesiàstiques més importants i conegudes entre els valencians. Il·lustracions que ens acosten al Fuster més pictòric. Hi ha una secció més reduïda que estan fets sobre fulls en blanc i que sembla que aquests sí que tenen una intenció més artística i una mica menys satírica. Les peces formaran part de la gran exposició del centenari de Fuster que tindrà lloc al novembre en el Centre Cultural del Carme.